Hola, doncs molt bona nit. Dilluns 5 de setembre del 2022 i terminem el dia en les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Com us vaig dir, canvi d'horari, espero que no siga cap inconvenient per a vosaltres. La vessant sanchista del PSOE d'Alacant acceptaria la candidatura proposada per Ximo Puig i recolzaria Ana Barceló com a candidata de l'alcaldia de la ciutat, però tractarien d'evitar a tota costa que la resta de la llista siga elaborada per Ángel Franco. Per altra part, Mazón es riu de l'enquesta que dona com a guanyador al PSPB en les pròximes eleccions autonòmiques i municipals. Les nostres comarques en tenen 600 empreses menys que abans de la pandèmia, però, oh sorpresa, el País Valencià va sumar 600 nous rics. Recordem que per aquesta estadística, ric és aquella persona que en té una riquesa neta d'almenys 600.000 euros, sense tindre en compte el seu habitatge habitual. Des de juny s'han albirat més de 90 balenes a les costes de Dénia. Han rescatat una turista al cim del Penyal d'Ifac, veïns d'Alcoi denuncien la brutícia que provoquen les colònies d'estornells que han envaït la ciutat i veïns d'Alacant es manifesten en contra de la tala d'arbres prevista per Barcala a l'Avinguda de la Constitució. En esports, derrotes de l'Elx e Intercity i empats de la Nucia, Alcoyà, Eldense i Hèrcules. En handbol, el Benidorm va derrotar a Bidasoa i suma els seus primers punts de la Lliga Asobal. Són festes a Crevillent, Villena, l'Atzúbia, Agres, Benilloba i Gaianes. Obrim el rebost mediterrani i si no sabeu què cuinar per demà, us recomanem l'Espardenyà. Busqueu-la si no sabeu què és. I la podem acompanyar en un Riesling blanc sec de Bodegues Monòvar. Moltes gràcies, bona nit, a descansar i fins demà.